i va pensar que potser si trucava al síndic de greuges aclariria alguna cosa. Bueno, pues aquí las charradas de dos catetos. És de 8:30 fins a les 17:30 hores, de dilluns a dijous, i de 8:30 hores fins a les 15 hores divendres. L'horari d'atenció presencial és de 8:30 a 14:30. Síndic, el defensor de las personas. El horario de atención telefónica o videollamada es de 8:30 hasta las 17:30, de lunes a jueves, y de 8:30 hasta las 15 el viernes. Home, avui divendres que han decidit que anéssim a les eleccions, potser que hagueren pogut canviar l'horari. Això no és holiday, no? Això és planxa d'aro. Síndic de greuges.